alimentar la panxa que tots tenim, que també ens agrada. Tres integrants de l'equip a Plaça Catalunya, portar l'equip d'aquestes tres persones, tots amigotets, si fa no va. Els amics de l'Alícia. De cares d'onze, encaminat amb el número de dorsal, heu d'anar buscant amb l'equip que us toca competir. Doncs de cares a competir, de cares a avançar en aquest quadrant, us portarà cap a la final, recordem-ho, anar a sopar al Bar Europa, per anar a sopar al Cafè Europa. Per... Amb les 5 seguim endavant, no? Molt bé. Mira, dorsal número 20.